Comencem aquesta ruta a Castellvell del Camp, un punt elevat que ja ens recorda la relació estreta entre els pobles del Baix Camp i el territori que els envolta. Des d'aquí, els camins s'obren cap a l'interior, seguint traçats que fa segles ja connectaven masies, camps i zones de bosc. A mesura que ens allunyem del poble, el soroll desapareix. El ritme es torna més lent i més natural. Caminar aquí no és només avançar, és observar. Els marges de pedra seca, els pins i els antics conreus ens parlen d'un paisatge modelat per la mà de l'home en equilibri amb la natura. Aquest és un territori treballat i alhora profundament tranquil. Entre el bosc apareixen unes construccions mig amagades a la llera del camí. Els antics forns de cal. Avui poden semblar simples ruïnes, però durant segles van ser fonamentals per a la vida rural. Aquests forns servien per transformar la pedra calcària en cal viva, un material imprescindible per a la construcció de masies, murs i camins. La cal també s'utilitzava per encalar, desinfectar i conservar els edificis. El procés era llarg i dur. Els forns funcionaven durant dies sencers amb foc constant, vigilància contínua i un gran coneixement de l'ofici. Aquí no només es produïa material. Es concentrava treball, esforç i una manera de viure avui gairebé desapareguda. Continuem avançant fins a arribar a la masia de Cercós, un lloc que imposa respecte pel seu silenci i per la manera com s'integra al paisatge. La masia no destaca per grandesa, sinó per presència. Ben situada connectada als camins, propera a l'aigua i envoltada de camps i bosc. La masia de Cercós és testimoni de segles de vida pagesa, d'un temps en què el territori no només s'habita, sinó que es coneix profundament. Des de l'aire aquesta relació es fa encara més evident. La masia, els camins, els forns de cal i el relleu del terreny formen part d'un mateix conjunt. Vist des de dalt tot pren sentit.
No són elements aïllats, sinó peces d'un mateix paisatge cultural que ha arribat fins als nostres dies.
Deixem enrere la masia i iniciem el descens. Busquem seguir el curs del riu Sílvia, també conegut com la Riera de Subià. El canvi d'ambient és immediat. El camí es torna més fresc, més ombrívol. L'aigua, encara que discreta, marca el ritme del pas i aporta una sensació de calma difícil de descriure. Aquest tram convida a caminar en silenci, a escoltar el bosc i a deixar que les imatges parlin soles. Aquesta ruta no ha buscat grans reptes ni desnivells exigents. És una sortida senzilla, accessible però carregada de contingut. Paisatge, història i memòria es combinen en un recorregut que ens recorda que sovint els llocs més propers són els que millor expliquen qui som i d'on venim. Caminar per aquí és una manera de reconnectar amb el territori, amb el passat i amb una forma de vida que encara deixa empremta en cada pedra i en cada camí.